a través de la formació de l'afiliació. Perdó, perquè aquí ja me'n vaig a una altra resposta i potser... Però ja que ho han comentat els companys, comentaven molt el tema de la ideologia o l'ideologització de... Exacte. Jo penso que... O penso... parlant fa anys, perquè quan era molt més joveneta me'n recordo que vaig voler fer el treball de recerca de la CNT i tota la seva història, i et trobes amb tot de senyors que havien format part i eren afiliats de la CNT durant la guerra i prèviament. I deien, és que era el sindicat, nosaltres ni ens preguntàvem si era lo correcte o no era lo correcte. Nosaltres havíem d'estar afiliats. Bueno, potser aquí no hi ha tanta ideologització com el sentiment de pertànyer i de saber que quan estàs treballant en un determinat lloc i a més que tens una feina que normalment és el mateix ofici, doncs estàs en un determinat sindicat. Però és que a més formava part del Congrés de Sants, si no m'equivoco, el tema de la creació de les escoles racionalistes i la formació dels afiliats, bueno, de la gent que entraria en el sindicat. I si no recordo malament també, el 1918 hi havia molts menys afiliats dels que arribar a haver-hi doncs, al cap d'uns anys a la mateixa CNT. I crec que això permetia doncs, que entre ateneus, escoles, etc., es creés una formació immensa dels treballadors, que això ara mateix crec que sí, que també hem de recuperar en la mesura en què, bueno, amb les distàncies en què estem al segle XXI i hem de veure com fem les coses i ho hem de repensar, els sindicats anarcosindicalistes i de classe. Després entrarem amb el tema de l'industria. Bueno, ara miraré de xerrar menys que abans, vull dir menys estona. Veure, els sindicats són dinosauris, naturalment, i per això ens costa d'extingir-nos, els dinosauris també varen trigar molt. Encara fem una funció i mentre hi hagi poble treballador, del que formem part, doncs farà falta, perquè sempre hi haurà un servei de personal en què o seran directament uns cafres o hi haurà un cafre al capdamunt, perquè és aquell tipus de personal que tot sovint, diguéssim, que alimenta més la seva part de naturalesa humana, en què consisteix en explotar el del costat o el del davant o a qui pugui, que no pas la de dir doncs anem a cooperar i anem a funcionar de la millor manera possible per tothom. Per tant, aquest tipus de coses passen fins i tot a les cooperatives, i si un es mira la ideologia de les cooperatives, doncs teòricament és molt bonic i després passen coses que un es posa les mans al cap. Però és que, si us hi fixeu, i amb tots els respectes i tota l'estima, som dinosauris els que estem en aquest costat de la taula i vosaltres que ens heu vingut a escoltar. I no ho dic només per la mitjana d'edat, que déu-n'hi-do, sinó perquè hi ha 3 o 4 persones prenent apunts. Sabeu que això ja no es fa. No, vull dir, comenceu a mirar el mòbil, si us plau, que és el que es fa aquests dies. Bé, a veure... Em sembla que ha estat el company de comissions el que ha dit de que com a estructures no acabem de funcionar ara mateix, perquè realment l'estructura del treball ha canviat moltíssim, s'ha precaritzat molt, crec que ho hem dit tots plegats, però més en el sentit de dir, bueno, doncs ara ja no hi ha tantes estructures volum SEAT, d'acord? I sí, realment, doncs la nostra estructura ha de canviar, però de moment almenys tenim aquesta. A més em fa pensar molt en el sentit de dir... Sí, dinosauris, ho fem malament, tot el que tu vulguis, sí, però imagineu-vos si no hi fóssim. O sigui, tot treballador o treballadora d'empresa de telefonia que un divendres a la tarda, aquesta tarda ens acaba de passar, per cert, li diuen tu agafa les teves coses i marxa, que això sol passar bastant així en vigílies de festius, en vigílies de Pasques, en vigílies així. Si no tenen un sindicat al canal, què? Ja, o sigui, la situació seria encara molt més desesperants que d'altres. Jo somio el dia en què ens treguin la targeta Visa. La senyora targeta Visa és de les coses que més contrarrevolucionàries que hi ha. Imagineu-vos que en comptes d'anar tirant d'aquesta targeteta, no la tinguéssim i el dia 15 ens quedéssim sense diners. Igual aquell dia sí que fèiem la vaga general. O sigui, jo també la faig servir, ja ho sé. Tu rius, però a més de les coses que m'agrada pensar, si no tinguéssim aquesta estrica, algú va tenir, encara que ens molesti, la intel·ligència de pensar que si teníem un trasto així, igual ens apalancàvem una miqueta més. Ara m'agradaria parlar, quan hem sortit del tema, les escoles racionalistes, que aquest també m'agradava molt, però penseu que ens volen colar la nova escola 21, per qui la pugui pagar.
i aquí sí que hi hauria una desigualtat social seriosa. Jo encara que la pogués pagar no hi portaria cap criatura, ho tinc molt clar. Per això estava pensant que en aquella època, que ara hem passat així una mica perquè també volem parlar de la situació actual, varen haver-hi iniciatives molt remarcables. Sembla que parlaves del paper de les CDRs, no? Bueno, no, la pregunta era una mica la vinculació o com... És a dir, el punt de lluita... Punt de lluita entre el món laboral i el món social, no? Exacte. Sindicats de classe ens ocupem dels problemes laborals, lluitem per defensar i lluitar els drets laborals i els drets socials. I els CDRs, això ja potser és una opinió personal, no deixen de ser persones que militen entitats diverses que en un moment donat, a falta d'un lideratge, agafen ells el lideratge. El lideratge de barri, del centre cívic, la plaça, dona igual. Perquè clar, hi ha un govern que ha decapitat les dues entitats que en aquell moment, bueno, és quan sorgeixen, no?, amb el tema nacional, que són els que defensen el tema de una cosa tan senzilla com és fer un referèndum, que és l'ANC i Òmnium. I a partir de que els dos dels seus líders els posen a presó, doncs la gent s'autoorganitza. I això, si ho extrapolem al món sindical, també ens passa. Quan el món sindical, hi ha una sèrie d'organitzacions que és com deia el company, sempre ens estem adaptant als nous temps. Ara tenim el tema de la digitalització, abans tenim la indústria 4.0, abans teníem doncs, la incursió dels ordinadors del món laboral. Vull dir, el món laboral està sempre en constant canvi, i els sindicats també, perquè els sindicats no deixen de ser ens formats per persones que estan treballant majoritàriament. I aquí entrem en un tema que penso que és prou important, que és el model sindical de l'Estat espanyol. Perquè molta gent, no sé, de 40 milions de... no sé quantes persones actualment hi ha al mercat laboral, però no totes estan afiliades, a diferència d'altres models d'Europa. I això què fa? Doncs que clar, si una persona a través de la negociació col·lectiva, que és un dels mecanismes que tenim la classe treballadora per dignificar les nostres condicions laborals i augmentar i d'alguna manera augmentar el nostre poder adquisitiu per també fer front a aquelles per també tenir més competències a nivell social, doncs si ens el limiten, com ha passat en les últimes reformes laborals, doncs això també fa doncs, que hi hagi un descrèdit de la societat cap als sindicats. I després hi ha un tema també molt important, que és que si un treballador o treballadora li afectarà el mateix la negociació col·lectiva si està afiliat com si no ho està, doncs potser no troben útil afiliar-se a un sindicat, en aquest cas. I això també ve doncs, per una falta de respecte de la classe política dels últims temps, que tots han sortit de les mateixes escoles de negoci, cap als sindicats. Perquè, per exemple, als anys 70, als anys 80, majoritàriament, després de la transició, quan es feia una vaga general i la gent sortia al carrer, el govern s'espantava. En els últims anys, sobretot amb el Partit Popular i Convergència al govern, el tema de les retallades, feien mobilitzacions un dia sí i un dia també. Un dia era per educació, un altre dia era per retallades de sanitat, i el govern, jo penso que s'ho mirava des de la plaça Sant Jaume i deia, avui qui toca. D'alguna manera ens van perdre el respecte. I tot és per això, perquè vull dir, d'alguna manera aquesta gent ha sortit de les diferents escoles de negocis que pensen que la productivitat només es pot aconseguir a través de minimitzar els salaris dels treballadors. I això fa que, doncs aquesta, no? Doncs que la gent doncs, d'alguna manera no trobi de vegades un encaix a l'hora de mobilitzar-se a través d'un sindicat, però sí que pugui trobar a través d'un CDR a nivell de barri de més proximitat, no? Y yo parto de pensar que tengo
dos importantísimos acuerdos con Mireia de CGT. Uno, lo que hoy llamamos la autonomía sindical y la independencia del sindicato es una conquista a la que no podemos renunciar. Y los hombres y las mujeres, menos, del Congreso de Sants lo sabían. Ellos le llamaron acción directa e independencia, la defensa de la no interferencia del mundo de la política en el mundo sindical, que no significa ni mucho menos que no tenga una comprensión y una proyección política a la acción del sindicato. Pero independencia, autonomía, acción directa. Y eso, aunque os parezca mentira, resulta ser que no era una conquista facilona. Muy pocos movimientos sindicales en aquella época tenían esa concepción. La CGT francesa, la IWW, de la que se habla poco en Estados Unidos, que fue la primera que experimentó los sindicatos únicos, y realmente pocos más en el sentido de que fueran hegemónicos en su país. Y el movimiento obrero ha sufrido durante décadas la dependencia respecto de la política, la interferencia, y ahora que hemos conquistado, y en eso coincidimos todos, independencia, autonomía, lo que no podemos es permitirnos ningún tipo de retroceso. Los CDR son un movimiento absolutamente legítimo, pero de matriz política. Perfecto. Pero la convocatoria de las huelgas generales no las hacen los CDRs. Tampoco las hace ni Omnium ni la ANC. Las hacen los sindicatos. ¿Que podemos coincidir? Podemos coincidir, es evidente. Reflexión sobre los movimientos sociales, que decía Mireia también, justamente al hilo este de la independencia y de la autonomía. Eso también lo sabían los compañeros y las compañeras del Congreso de Sants. Ellos protagonizaban apoyos y soporte, por ejemplo, a la huelga de inquilinos. Nuestra plataforma contra los desahucios. ¿De acuerdo? Movimientos esencialmente, curiosamente, de mujeres y muy fuertes contra la carestía de la vida. Movimientos para proteger la venta ambulante de las familias trabajadoras que acudían a los mercados a vender sin tener autorización y sin pagar impuestos. Confluían con los movimientos sociales de su época. Y yo coincido con que tenemos que hacerlo y seguir haciéndolo. ¿De acuerdo? Desde el respeto de nuestra independencia y de nuestra autonomía y la suya. Y tampoco tendiendo a manipular la suya, porque también son independientes y son autónomos de nosotros. Y también los partidos políticos, pues claro que sí. No me voy yo a meter en camisas de once varas, ¿de acuerdo? Pero tiene que existir ese respeto mutuo. Ideología, vamos a ver. Los dinosaurios, perdonad, no se extinguieron. Los dinosaurios que sobrevivieron al meteorito se transformaron y aún nos acompañan en estos días. Y yo no es que sea excesivamente autocrítico con nosotros mismos y nuestra estructura. Lo que yo sé es que o nos reinventamos analizando cómo ha cambiado la organización del trabajo, que es lo que hicieron ellos. Mirad, hay una frase absolutamente clave para el movimiento sindical y la dijo Eleuterio Quintanilla, un importante dirigente anarcosindicalista asturiano, que defendiendo la posición de la necesidad en el Congreso de la Comedia de defender las federaciones de industria, dijo textualmente: el sindicato en su organización tiene que seguir a la organización del trabajo como la sombra al cuerpo. Y si no, yo os invito a releer Trayectoria de la CNT de Peiró o Anarquismo y Sindicalismo de Peiró, y veréis cómo hace una descripción absolutamente genial de las transformaciones que estaba viviendo en su tiempo y encontraba las respuestas organizativas, de acción sindical, etc. Creo que eso es muy importante. ¿Qué ocurre, ideología? En el Congreso de Sanz ya pasó. Hubo un cambio en la generación. Pensar que Anselmo Lorenzo, el último gran internacionalista catalán, bueno, no de nacimiento, pero sí de ejercicio, falleció poco después de 1911 al fundar la CNT. Era gente nueva. No tenían por qué copiar literalmente la ideología de los otros. Eran sus herederos, ¿de acuerdo? Pero tenían que interpretar su mundo y dar luz a nuevas ideas. Y a nosotros nos toca lo mismo. Y cuando digo nosotros no me incluyo, porque yo ya soy de otra generación. Pero a los jóvenes y las jóvenes les toca
hacer lo suyo y hacer su tarea. Y en ese sentido, que las ideologías no sean exactamente las mismas, no es que tengamos una situación de desideologización. Hoy más que nunca se tiene en cuenta, por ejemplo, el factor global. Ya no se habla del tercer mundo como el de los países pobres. Ya no enfocamos la lucha por los derechos sindicales, laborales, sociales y humanos en el tercer mundo de la misma manera que hacía mi generación. Los jóvenes no lo enfocan así. Lo enfocan como un problema propio, no como un problema de pura solidaridad altruista. ¿De acuerdo? Hay cambios muy positivos también en la formación ideológica del movimiento sindical. Y si queréis, hablamos de escuela nacionalista cuando queráis. La Mireia podría responder. Vale. Ara, és que em sorprèn una mica perquè en general s'està parlant de la pèrdua de credibilitat dels sindicats, etc. La pèrdua de credibilitat dels sindicats té un motiu, no ha aparegut perquè sí i no ha caigut aquí enmig i és que la gent és tonta i no té ganes de pensar i no té ganes de militar i el que sigui, que no he dit que vosaltres digueu això, concretament. No, exacte. No parlava precisament per aquest comentari. Però la pèrdua de confiança en els sindicats, i crec que en els sindicats majoritaris, parlem clar, perquè potser els altres tampoc no som ni tan coneguts ni entrem en el mateix camp, respon, entenc jo, al model organitzatiu que existeix actualment, i és el que he dit en un primer lloc. Vull dir, si existeixen uns pactes que donen que fan una organització a nivell de les empreses i a nivell macro que permeten, i perdoneu-me que ho digui així, la professionalització dels sindicalistes d'una manera que perdem l'essència del que significa la paraula sindicalisme, doncs aleshores clar que acabarem així. Si permetem que les persones s'alliberin d'exercir la seva feina i que no tinguin un contacte directe amb els seus companys, doncs naturalment que hi haurà una pèrdua de confiança i potser no hi haurà ganes d'afiliar-se. Per mi aquí també està la qüestió i crec que no ho podem eludir. I no estic atacant directament i de forma indiscriminada, senzillament parlo d'una situació que estem vivint actualment i que no és fruit del no-res, sinó que ha vingut d'uns pactes que, si no m'equivoco, es van fer l'any 77. Amb la convivència i amb l'acord dels que ara són els sindicats majoritaris. Això tenia ganes d'aclarir-ho i potser, segurament, si... A part... Exacte. Exacte, bueno, doncs parlem-ne. Yo creo que tenemos que ser bastante prudentes en ciertas afirmaciones. Bueno, la clase obrera a veces puede equivocarse, pero en general es muy sabia. En el año 76 yo fui elegido en San Medir, aquí al lado, en el barrio, ¿vale?, miembro del Comité Regional Provisional de la Confederación Nacional del Trabajo en Cataluña. Mi compañero Emilio Cortavitarte es testigo, ¿de acuerdo? Yo siempre he sido un libertario, un marxista libertario, en Comisiones Obreras y de Comisiones Obreras, ¿vale? Y resulta ser que los que parecen sindicatos nuevos, pues es que no lo son tantos, porque aparecimos a la democracia juntos. Es cierto que Comisiones Obreras en la clandestinidad tuvo más trayectoria en el tiempo. ¿De acuerdo? Si la clase obrera es sabia, y yo por eso decía que no quería, y lo he dicho al principio, no quiero polemizar. Oye, ¿ha elegido las opciones sindicales? ¿Qué ha elegido? Si las otras opciones sindicales son mejores, las otras opciones sindicales tendrían una realidad distinta a la que tienen hoy día, y no pasa nada, bueno, y no pasa absolutamente nada, ¿vale? Entonces yo lo digo para que tengamos cuidado y seamos prudentes. Sí, no, disculpa, però sí que jo sàpiga, en els pactes la classe política qui va deixar participar va ser en uns sindicats concrets, vull dir que això tampoc no facilita les coses als altres sindicats, i també és veritat que se'ls fa entrar en determinades dinàmiques, podem parlar del cas de l'Escala o podem parlar de moltes coses. Vull dir, el que passa és que no em vull allargar molt en això perquè segurament, jo per això no quería tener polémicas, pero por algo surge la CGT de la CNT, de los conflictos que hubo en vuestros congresos,
y por eso la CGT decidió participar en el entramado de las elecciones sindicales, a diferencia de la CNT clásica y tradicional, que fíjate qué curioso, tiene hoy una presencia bastante, digamos, reducida, lo digo sin ningún tipo de acidez, porque a mí siempre me son muy simpáticos y muy simpáticas. Segurament si hi haguessin els companys de la CNT podríem entrar més en aquest debat, perquè jo ara mateix parlava d'algú que no... Sí, de fet aprofito això que dius tu, Mireia, per aclarir que se'ls ha convidat als companys i companyes de la CNT, però avui a la tarda estàvem en contacte i ens han dit que sembla que per motius d'organització doncs no anaven a venir, però que se'ls havia convidat. Parlant, ara el tema era molt interessant, però ahorita que hem d'avançar una mica, és cert que en el moment del Congrés de Sants, diguéssim que bàsicament t'afiliaves a la CNT, com bé dèieu, i ara aquest pluralisme sindical sembla que hauria de ser un tema positiu, no?, per a la societat, per poder trobar i encaixar dins de la teva ideologia, del teu tarannà i de la teva forma d'enfocar la lluita, però és cert que veiem que també pot provocar certes dificultats a l'hora també d'enfocar de quina manera assumim les forces per afrontar aquesta lluita obrera. Sigui com sigui, el que deia el Juan Manuel Tapia ara del paper de les dones, dues coses, recordar també que a part de venir de la vaga revolucionària del 17, el 1918, al gener, va haver-hi la vaga de subsistències on les dones obreres van tenir un paper principal en aquesta reivindicació. I d'altra banda, una cosa que deia ahir també el Manel Lladonosa, ell va fer una cosa que és d'agrair, que és dir, jo el llibre no vaig tractar el tema del gènere, i avui, vull almenys en aquesta ponència que va fer, tractar una mica el tema del gènere, perquè l'any 74 ni tan sols es va plantejar a nivell historiogràfic. I ell parlava de dir, a l'exposició també surt, 164 representants de més de 70.000 obrers i obreres, tots homes. Les obreres hi eren a les vagues, eren a les assemblees, eren a la lluita, patien més encara la repressió patronal i la repressió de gènere, però de quina manera representaven aquestes dones? Llavors, tenim clar que el 1918 en aquell congrés no hi eren. En l'actualitat, on som? Bueno, crec que el model sindical, sigui quin sigui, està supermasculinitzat. De dones en totes les organitzacions em sembla que, malauradament, una cosa és que estiguin afiliades i una altra que dins de l'organització doncs ens fem escoltar més o menys, d'acord? I penso que hem de superar bastant aquest model. Ara mateix, si s'ha fet una vaga, no ha estat perquè els sindicats, i fent absoluta autocrítica, l'haguem convocat. S'ha fet una vaga el 8 de març perquè el moviment feminista s'ha mogut. I sí que és veritat que crec que com a dona que hem d'assumir una mica, les dones també, el paper de dir anem a entrar al sindicat i anem a canviar una miqueta o bastant el model sindical que tenim supermasculinitzat i que quan ens imaginem un sindicalista doncs ara mateix ens imaginem un home i amb una determinada edat i amb, bueno, i amb una determinada conducta, no? Penso que això no ho hem superat, però que sí que és veritat que estem fent uns passos. Es fa bastant complicat, la veritat. Potser suposeu que sóc dona i per tant parlo en la mateixa línia que diu la Mireia. Sí, és una pesadesa, la veritat. A molts llocs les dones no hi seríem perquè pràcticament només hi ha homes. Si fossin homes molt agradables, aleshores potser sí. Dic agradables a l'aspecte humà del terme, no m'interpreteu de cap altra manera. En els sindicats normalment no és així. Per tant, les dones que ens hi integrem és perquè tenim moltes ganes de fer aquesta feina i també faig autocrítica del meu sindicat, etcètera, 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 etcètera. Bueno, no ens passa només en aquest àmbit, sinó que passa en molts altres àmbits i seguirà passant. I espero que segueixi passant perquè en el conflicte s'avança, sense conflicte no. Però sí, us ho dic ben clar, moltes vegades no té res d'agradable. Vinga, següent. Jo, en aquest punt, jo sóc optimista.
Anna, no, no, no. No, jo dic, bueno, bueno, no sé si sou molt jove, però penso que el missatge feminista està calant al món del treball i a la societat. Potser malauradament és per motius que estan passant moltes coses que feia molt de temps que el moviment feminista ja denunciava. I ara potser es visualitza una miqueta més gràcies a les xarxes socials o, no sé, o als mitjans de comunicació que finalment estan fent pedagogia sobre el tema, perquè és un tema molt, molt important i molt greu, però jo sóc optimista en el canvi. Des del punt de vista sindical, sí que és veritat que era un món molt masculinitzat, però aquesta batalla penso que s'està ja començant a normalitzar i totes les executives de la UGT doncs, hi ha paritat, però no paritat de postureo, que podem dir, sinó les dones governen igual que els homes, el sindicat de la UGT. Hi ha una secretaria d'Igualtat des de fa molts anys, jo tampoc fa tants anys que estic al sindicat, però fa molts anys que està aquesta secretaria d'Igualtat, on ja es treballava per aquesta incorporació de la dona al món sindical. Els llocs de feina on estan majoritàriament feminitzats, evidentment hi ha les dones al capdavant d'aquests sectors, però hi ha sectors on històricament són masculinitzats que també estan liderant les dones. Fins fa uns anys, a la Federació del Metall de l'UGT de Catalunya, la secretària general era una dona. Per tant, jo en aquest cas doncs, sóc optimista, s'està treballant molt des de la societat i des dels moviments socials i des del sindicat i des del món laboral per trencar aquests sostres de vidre. És complicat per un tema també, doncs, per un tema masculí, que és el tema de la conciliació, que fins fa 4 dies pensaven que era un tema de dona, no? Jo ajudo la meva companya a casa, no, jo no ajudo, jo comparteixo les tasques igual i sobretot també penso que hi ha un canvi de mentalitat en l'educació dels fills. Penso que cada cop els homes s'estan encarregant més tant de l'educació dels fills com de la cura dels pares, que ja no es deixa tot aquest pes en les dones, com històricament passava, i per tant, des d'aquest punt de vista, sóc optimista de que amb el temps, i espero que no sigui gaire, hi hagi una igualtat real. Yo tengo una coincidencia y yo creo que la puedo señalar y la podemos señalar todos con todo lo que habéis dicho. Que tengo una coincidencia con todo lo que habéis dicho. ¿De acuerdo? Ahora, lo que sí yo creo es que deberíamos hacer justamente una reflexión que siempre pesó de manera central en el Congreso de Sanz, que es la reflexión de la organización del trabajo que ellos vivían. Si nosotros no transformamos en clave de igualdad de género la organización del trabajo de nuestras empresas o redes de empresas, automáticamente reproduciremos el modelo masculinizado y jerárquico de la anterior organización del trabajo. ¿De acuerdo? Hay que cambiar, porque al final no puede ser un problema de voluntariedad de los hombres respecto de la igualdad de las mujeres, porque en el fondo lo que subyace es un problema, hablemoslo con claridad y no lo ocultemos, de lucha y poder entre géneros. Los hombres no van a cambiar entre tanto la mujer no tenga una posición de poder mucho más igualitaria en el ámbito de la organización del trabajo en las empresas, incluido el elemento jerárquico, y que eso además